Bueno, pues així estem una altra vegada de festival i tornem a estar aquí muntant les tendes en el professional de les piquetes. A aquella tenda li faltava el triangle, un triangle que s'ha inventat en Amurgui. Però bueno. I la de Pau, què? I la meua està dobla. La meua està dobla. Ja va borratxa. yo voy esa. I és una tenda borratxa. Castanyes de bar en bar, que el fetge ja Ai. descansa de dilluns a divendres pel matí toquen passar ja màgia amb diners d'avui per que calga disfrutar. Tenim molts anys que són la polla, Sí, pero nosaltres més. No t'atreveràs. Quan sortim avui? Què veure esta nit? O almenys al principi mentre se'm mantinga el lloc. Hi ha concert avui que ja verdius, borratxo i et pel piu, buscant xicones mones que caronen esta nit. És molt difícil, molt difícil, nena, que jo t'impressione duguen damunt d'esta seva. Què va, si jo sóc un xic ben sa. Mira, Píllala desde abajo. Espérala. Con la cara. Vale. Adrián Montonto. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia, hòstia. Bon dia. Ajá. Pau, digues algo. Pues res, què vaig a dir? Que estem haciendo el festió molt bé i ja està. Estàs a gust? Te trobes bé? I en un bifrutas. Estic així com un poc marejat, no? Se mou molt la càmera. Ah, espera, era jo. Venga. ¡Chicos, mira! ¡Es el crepúsculo dorado! Va, sacamos otra.
llibertat, estem més de justícia, estem més igual de l'olió. Els subministres no tindran de mal treballar. Moltíssim de bolonyes, els de puta mare, ric per emplear. Este es el día, ya no voy a dejar de puta. Estaré que no comes, hijo de puta. Adrián, tú digas cuál es, hijo de puta. Eso sí que es puta, puta. La prevención, el que es va a ser doble. En l'origen a cada passa, canviar i créixer. Seguint el digne d'aquell que estime doble. Descobrir que aquestes coses duren una nit, que només l'atzar o el pas del temps ens tornarà a unir. Però record ens acompanya un patges jo n'estiga jo. I potser que l'univers torni a deixar-nos assaborir la perfecció. El pecho ja descansa de dilluns a divendres pel matí tocant passatge. Vas ja, antigues del romper entre carga, disfruta. Ja avui tots ens posarem a tu. Tupa, tupa, pa, pa, pa. Venim amb Figat Calindre. Anem ahí, al Figati. Al Figatell. Me cago en la puta. En lo bons que estan els figatells, me cago en la hòstia. Pague, si no puc arribar a la fi de mes. I com vols que te cante? Si per plou resulta que ja no sap més. Estem arribant al nostre camping. I a cobrir el jaquet per anar a la piscina. Per anar a la piscina. Horchata no se va. Horchata no se va por el buche. Por ese buche. Que soy compañero, coño. Vénganse un chole, Cabenasque. Es que vaig a sac. És que sóc molt de la broma, saps? Televisió iraní, Merla i Convoy. I pa dormir... Así tenéis al fesjoquero de campo. Estoy clavando todo el hierro. Así tenemos a Pablo que se acaba de caure. Es una pena no haberlo grabado.